Veus? Veus, Tonet? Si vols anar ben afaitat, el principal, veus, és això. És l'ensabonada. Comprens? Ara tu arreglant una mica això del nas i ja estàs a punt. Veus, la meva mà també vol la cosa una seguretat, que la mà, com veus, no belluga. I mira que n'hi hauria per què bellugués. Perquè si n'he fet de coses avui. A les 7 he anat a recollir les escombraries. Aleshores, a les 10 esmorzar. I a les 11 ja he anat a esperar el cotxe de línia i recollir el correu. Saps quantes cartes han arribat avui? 7 cartes. 7 cartes i 3 diaris, Tonet. I, home, escolta, no te'n belluguis, Tonet, que si et bellugues... Saps què passa? És que si et bellugues, aleshores l'efecte del sabó perd força. Home, i a més, si et bellugues quan estic a punt de començar amb la navalla, et podria tallar l'orella, Escolta, tira cap aquí... Però no tremolis, home, si t'afaito cada setmana i ja ho saps, quasi mai no et tallo. Doncs com t'anava dient, estic carregat, però allò que es diu carregat de feina. Bona tarda a tots. Ai, bona tarda, senyor Casa Coberta. Tonet, que hi ha el senyor Casa Coberta, home. Perdona, no té importància, Tonet. Bé, home. Què, Badó? Molta feina? Sí, molta feina, senyor Casa Coberta. Bé. No, perdoni un moment, senyor Casa Cobertes. Segui, senyor Casa Cobertes. Deixi'm agafar l'altra brotxa, que ho fem amb ulleres o sense ulleres, senyor Casa Cobertes. Això. Així. Què? Com cada dia, suposo. Com cada dia. Bé, Badó, què es diu pel poble? Oh, ja ho sap que ha arribat un metge nou. Sí, que el coneix vostè, que no sap pas com se diu. És que, mira, portem tant temps sense metge. Imagina't com deu ser un metge que ve a enterrar-se a un poble tan petit. Jo no tinc res contra el poble, al contrari. És un poble magnífic, però vaja, un metge que, segons m'han dit, vivia a Barcelona i ara venint aquí, què vols que em digui? Això no me'n fiaria gaire. No estic gaire. No és pas una barbaria, això. Qui és l'últim? Jo sempre som l'últim. Passi i segui. Vostè és foraster. Doncs vostè és l'últim. Pot saber qui és vostè? Sí, jo sóc el metge nou del poble. Sí. Jo aquesta veu la conec. Però si és el doctor Caparrós. Doctor Caparrós, que no em coneix. Sóc l'Aig malalt. Ara no recordo, el que passa és que amb aquesta barba tan blanca, doncs... El feia... Però, Badó, mira, aquest és el doctor Caparrós, el metge que em va curar. Vaja, i vostè ha vingut ara a establir-se al poble. Sí. Però si vostè vivia a Barcelona. Ja, i vostè també hi vivia. Què hi fa aquí, vostè? Ara sóc el més ric del poble. Sí, és una història molt curta. Es va morir una tia de la meva dona que tenia cases i massos, camps i boscos. Ja està molt contenta la seva senyora. I tant, i tant que també va morir. Pobre senyor Casa Coberta. Gràcies. Gràcies, Tonet, gràcies. Va morir d'alegria, esclar. I jo ja
Ja li he dit que sóc el més ric del poble. Sí. De totes maneres, jo l'acompanyo en el sentiment. Al contrari, home. Gràcies. Però quines circumstàncies té la vida, home. Així que vostè ha comprat la caseta de Moratalla que hi ha a prop de l'escola. Sí, la mateixa. Per cert que la mestra crec que viu a la del costat, precisament, la mestra. Escolti, per cert que parlant de la mestra vostè la deu conèixer, perquè, esclar, pel temps ja que fa que està aquí. Com és la mestra? Té televisió, ràdio, té? No sap? Perquè vostè encara no ha vist a la mestra. Mira, no, ja ens afaitarem un altre dia. L'acompanyo a casa seva i pel camí li explicaré. O sigui que vostè no ha vist a la mestra encara, però com li coneixi bé i no ha vist a la mestra. No ha vist a la mestra encara. I no ha vist a la mestra. Anem que l'acompanyaré a casa seva. Ja continuarem la conversa un altre dia. Que pel camí li explicaré. Encara no he vist a la mestra.